Molt dur. Final tenso, Verdi al 17, casi Verdi al 18, molt maco, ens hem passat bomba. Per un cop hem guanyat. Quan millor ha anat és quan jo he fet cas a la meva parella. Hemos estado muy tranquilos y nos ha salido las cosas muy bien, de verdad. La veritat, un camp meravellós. Hem trobat un parell de forats diferents que recordava quan era més jove, que havia vingut a jugar aquí, i el camp ha estat en unes condicions impressionants. La verdad es que ha pegado un cambio brutal en los últimos 3 años y está de maravilla, hemos disfrutado muchísimo. Un cop ja finalitzada, doncs és un plaer veure que tots els participants i l'organització se n'han anat contents.